La grallera i pedagoga musical Roser Oliver serà la perpetuadora d'honor de les festes de Santa Tecla 2021. Així ho va decidir aquest dimecres la Comissió Assessora del Seguici Popular. A banda del currículum que Oliver té al voltant de la música, la comissió va destacar la gran vinculació d'aquesta tarragonina al Seguici Popular, sempre des de la vessant musical. Oliver ha destacat al llarg de la seva trajectòria per la seva tasca en el mestratge i la composició de música tradicional i des de l'any 2012 dirigeix l'Aula de Música Tradicional i Popular al Tecler. També ha compost diverses músiques com la Moixiganga de Tarragona i peces per a diferents elements de la ciutat, a més de dirigir una vintena de grups tradicionals.